Hola, hijo. ¿Cómo estás? ¿Todo bien por Berlín? ¿Qué tal el trabajo? Mira, hace tiempo que quiero contarte algo. Cuando oigas el mensaje, llámame. Un beso. Te quiero. Soc Ferran Navarro Beltrán, soc cineasta i dissenyador gràfic i he dirigit 2 curtmetratges centrats en gent LGTB gran. El primer curtmetratge, l'Orquídia, va venir una mica per atzar, no va ser... tenia una idea clara, simplement va sorgir aquesta primera idea i arrel de fer el primer curtmetratge vaig estar investigant sobre gent LGTB gran i vaig trobar que hi havia una manca de referents i tant a la vida real com a la ficció, no? com al cinema. I més que res vaig triar aquest tema perquè investigant vaig veure que era una generació que es diu la generació del silenci, perquè van haver de viure amagats la seva sexualitat tant de cara a la família, amics, entorn laboral, com inclús a ells mateixos. I per això la idea de fer uns curtmetratges que donessin visibilitat a aquest col·lectiu i a més amb històries positives, no? Perquè es coneix que han tingut una realitat molt dura i jo volia donar referents positius perquè és gent que ha sortit endavant, valenta i que valia la pena mostrar-los d'aquesta manera. Hola, mi amor. Por fin te encuentro. Como esto es tan grande. Mira qué bonitas. 2 años ya, mi amor. No sabes cuánto te echo de menos. En el primer cas, amb l'Orquídia, la gent es sobtava perquè era la sortida de l'armari inversa, no? Normalment és el fill el que surt de l'armari del pare i en aquest cas és el pare el que surt de l'armari el fill, no? I llavors això sobtava. El que agradava molt és que té un happy end i llavors quedava com molt maco i és una història molt breu de 3 minuts. Amb No me olvides depèn d'on s'ensenya. Per què? Perquè si és un festival LGTB, la gent ja sospita la trama, però els festivals que no són específicament LGTB, la gent es sorprèn al final, perquè és una cosa que passa dia a dia. La gent, quan veu una persona gran, s'imagina un avi o una àvia, no la veu que pot ser LGTB, no? Sempre pensa que és heterosexual. Per què? Perquè falten referents. Llavors, amb el curtmetratge No me olvides, al final, que ara faig spoiler, es descobreix que el personatge principal és lesbiana i que és viuda d'una dona, no d'un home. Jo estimo moltíssim i sempre m'han recolzat molt els festivals LGTB, però No me olvides, quan van a un altre festival, cala més perquè no saben que la trama és lèsbica i llavors la gent es sorprèn i de fet jo volia sorprendre els heteros perquè canvien la visió de que hi ha gent gran que és LGTB. Jo penso que serà algo paulatinament perquè com que la gent de certa generació ja viu fora l'armari no suposarà cap conflicte. El problema és la gent que ha viscut en certa manera dins i llavors s'imaginen o creuen que no existeixen, però en realitat sí que hi són, sí que hi ha gent LGTB gran, però han viscut d'una manera més reservada. En canvi, jo penso que les generacions que venen hi han viscut més a fora i llavors tot anirà una. És normal, no és normal, vull dir, gent de 80 anys que no ha viscut amb ningú al seu entorn LGTB, doncs es pensa que ningú ho és, que només passa a vegades i que són coses així estranyes, no sé. En canvi, quan tu hi has viscut, tot i que depèn de quina generació, també va costar sortir de l'armari, però amb el temps jo penso que ara hem arribat a un punt, i a més a Barcelona, en el que no és difícil ser LGTB.